primers dies estava molt nerviós, però bueno, ràpidament m'hi vaig anar acostumant. Quan estàs a l'escola et caguen una mica amb els exàmens i amb els deures, però t'acabes acostumant. Som 4 línies d'ESO i actualment som 3 línies de batxillerat, doncs aquí tenim al voltant de 650 alumnes. Per nosaltres també és un repte trobar l'equilibri entre acompanyar a l'adolescent i formar l'alumne. Els alumnes, quan entren a primer d'ESO, se'ls fa un pla d'acció tutorial molt important, molt curós, i aleshores hi ha molta coneixença dels alumnes. Per tant, els alumnes de seguida se senten molt acompanyats pels seus professors i també pels companys de classe que tenen. El que més m'agrada crec que és els professors que van canviant, llavors sempre hi ha algun que et cau molt bé. Els alumnes, el fet de treballar per projectes, els hi permet tindrà més interacció, treballar d'una manera competencial, tindrà més interacció amb els altres alumnes i posar-se en situacions més pràctiques i més competencials de la vida per anar assolint els objectius que se'ls demana. El treball per projectes jo crec que és molt important, sobretot perquè no tots els alumnes estan inclosos en el sistema educatiu actual. Jo crec que molts professors són conscients d'això, que la gran majoria dels alumnes que poden tenir unes notes no tan bones en els estudis no és perquè no tinguin la capacitat de fer-ho, sinó perquè hi ha un sistema en el qual no entren, en el qual no encaixen. Aquestes matèries, per exemple, optatives de teatre, que jo crec que ajuden molt a tot un seguit de gent que, com jo, per exemple, som un cul inquiet. Aleshores, tenir tot aquest seguit d'experiències potser no són extraacadèmiques, perquè també s'haurien de considerar acadèmiques, però ajuden molt a explorar-se un mateix i a, no sé, com a explotar. Aleshores, trobo que això és una de les coses que m'ha ajudat més l'institut. I, per exemple, en el cas de les llengües estrangeres, doncs, aquí s'ofereix francès com a optativa i els alumnes que fan francès sempre han fet una sortida a França de 3 o 4 dies per practicar el que han après, per imbuir-se una mica de la cultura francesa. I ara el que volem preparar i organitzar, a veure si es pot pel curs vinent, és preparar els alumnes que ho desitgin, lògicament, i que tinguin una mica de bon nivell, perquè facin el curs, que es treguin el títol del First Certificate of English de la Universitat de Cambridge, que els donaria un nivell B2, que ja és un molt bon nivell d'anglès, que els servirà per la universitat o per la seva vida laboral en el futur. Que el mínim objectiu que hem d'assolir com a professors és que la seva experiència en el centre i la seva experiència amb nosaltres sigui positiva. Positiva no vol dir agradable, no vol dir divertida, perquè moltes vegades es confon això. Nosaltres no estem aquí per a divertir a l'alumnat, estem aquí per a treure el millor d'ells mateixos. Per nosaltres les singularitats dels alumnes són una font d'enriquiment personal. El que fem és dissenyar activitats i propostes didàctiques tenint en compte les singularitats de tots els alumnes, de manera que nosaltres no generem més barreres d'aprenentatge i que tots puguin participar i aprendre en un mateix entorn. Hi ha moltíssima diversitat, i pots trobar-te persones de tota mena i amb gustos molt diferents i pots trobar el teu grup de persones amb les que et sentis més còmode estant. Estem fent uns dossiers que et van preguntant què més t'agrada i et diuen com opcions, les possibilitats que tens després del batxillerat i coses, i allò és com que t'ajuda una mica a saber en què et dona millor i què t'agrada més. La física és el que més m'agrada. L'orientació va molt més enllà, és orientació personal, acadèmica, vocacional, laboral, professional, és un acompanyament perquè l'alumnat pugui fer aquest camí sense anar sol, però és l'alumnat qui és el protagonista, el que ha de fer el seu camí. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Els professors tracten, jo ho he vist molt en comparació amb la universitat, que al final ets un número, perquè hi ha tanta gent, vull dir, també és comprensible, però aquí el tracte és molt personal.
Jo diria que el batxillerat és el moment de l'autonomia i de la maduresa dels alumnes. És el moment en què han de demostrar que tot allò que han assolit a l'ESO comencen a saber-ho fer sols. Es nota que hi ha diferència, perquè a més això és el que, és part del meu futur, no? I hi ha més esforç. Això és el que ens portarà a una universitat o a un treball que ens agrada, llavors s'ha de prendre en sèrio. Des del curs passat dividim el batxillerat en dos grans blocs, diguem-ne. Un que anomenem Batxipau, que és el batxillerat clàssic, el que porta, entre d'altres coses, a les proves d'accés a la universitat, però també els cicles formatius de grau superior. I a banda d'això, des del curs passat, fem un batxillerat molt més professionalitzador, que vol ser molt més competencial i és un batxillerat que està molt més pensat cap a estimular les capacitats orientades a un àmbit professional, diguem-ne. Jo diria que és un institut que té els peus en terra. Volem progressar en l'àmbit, en els nous corrents de l'educació, les noves tendències de l'educació, però al mateix temps som prudents. La pluralitat tant de professorat com dels alumnes que comparteixen amb tu classe et deixa descobrir-te a tu mateix i a formar amistats i un companyerisme que jo crec que t'ajuda a descobrir-te o s'hauria d'intentar, com a mínim. Penso que és una feina que necessites estar molt obert i tenir molta capacitat d'adaptació i reaccionar en el moment. Hem d'anar ensenyant també a l'alumnat que l'esforç és important i que el fracàs ha de ser una oportunitat de continuar aprenent. Al final el que des de l'educació volem és que els alumnes tinguin èxits acadèmics i personals i socials, perquè això és un micromón, però és el seu món. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer.